anem a Lió. Per a Lió, que ens agrada de veres. Calculem unes 8 hores de travessia, depèn un poc de lo que ens trobem, i restem ja cotxes ubicats adequadament per a fer una xicota combinació i estalviar-se després una horeta, per si sobretot ixin de nit i banyats no queda molt de fred. Així, bon dia, no com ahir, no s'esperen precipitacions, així que en principi no anem a tindre cap problema. L'únic que sabem ja d'antemà que la cima d'entrada no està instal·lada, però que tindrem que instal·lar per complet per a muntar-la en recuperable. El sifó a priori està bé, no tindrem problemes, així que anem a per allà. Els primers pauets i seguim per bingo i encara estem mirant la llum de l'entrada, com aquí diu, i ja estem arrastrant-se com els cocs i banyats i amb fam, sobretot tenim fam. Anem cap al P15 de l'entrada. P15. Este es el P30. Vamos para abajo. Vamos para allá. ¿A qué te parece que está solo? Bueno, es el eco. Eso me recuerda un chiste. De si un suizo grita en la montaña, escucha sueco. El P30, que cae en una pocita de agua súper agradable. Y este es el P45, pero que está fraccionado en una cómoda repisa que es un estiglo. Y así está David, que va a baixar. Bueno, continuamos bajando. Este es el segundo tramo del P45, que se fracciona cómodamente en una repisa que está allá arriba, donde están ahora David, Ana y Sandra. Y aquí estoy yo en la cabecera del P25. Está todo instalado en inox. Me toca una pasar al castellano, la marítima. Y así está el P25. Evidentemente esta cova en un chorro de agua tiene que ser muy interesante. Ahí está el P25. Y una vez toquen ya ahí la base del P25, ya a priori sería caminar por el cauce hasta lo que es el sifó, que es el punt més crític de la travessia, perquè estem recuperant corda, però bueno, tiene una informació adequada de la basca i ens han dit que poden recuperar-la. Bueno, si seguim en la vertical, perquè al final estem juntant quasi el pou de 30 en un xicot de passamans, després ens tira el de 45, que està flexionat en 1 i 2 punts, i realment estic ara en la capçalera del pou de 25, que està així baix, i sobre sí, un pou prou net, pràcticament va ser volat. I ja pleguem al llit del riu. Bueno, estem en el peu del pou 25, és l'últim pou de lo que és la cima d'entrar, i ara ja se posen per així, per les esquenes, per la garella de dreta, a buscar el pas del sifó. Bueno, aquí així se troba una xicota corda, han de canviar el sifó, i hi ha una bona toma de contacte per que se caiga. I així ja caminant per el riu a primer en direcció del sifó. Les parets estan allà marcades les gosses gúbia. Anem a esperar els companys. Així estem xafant prou aigua. I està ple de bitxets blanquets. Bueno, cregam, jo no estic de tot que això és el pas sifonat. Sandra diu que sí, que hi ha una corda aquí davant. No sé. Ana, acompáñala, corre, no te esperes. Yo no. Yo espero a David. Que me cuente. Está bé la cosa, està bé. Ahí sí que hi ha Sandra? un metre.
Anem cap allà, a veure. Este sí que es el paso del sifón, ya que vais a un poquito el cap y arrear. Bueno, ja ha passat el susto, el sifó, l'aigua estava fresqueta i al final s'ha banyat hasta les idees. I res, ja caminant per el riu Covata. Estic pensant jo ja... Així ja... Seguim progressant per el riu Covata en direcció d'un passamans que ja hemos tirado para Caspouets, que ya así intermichos antes de la escala de 23, que ahí ya se llevaré més neopreno y se fican ahí algo més sequet. Igual clareta. Bueno, ojo al dato. Nosaltres anem cap allà, vale? Estic gravant cap arrere. Aplega un punt, com has pel riu Covata, que està al riu, i després se veu com una mena de laminador a mà dreta, en una fita. Nosaltres al tindre dubtes hem agarrat per el riu. I és prou tediós l'avançar per així. És prou llarg, són uns 80-90 metres, anar pràcticament a xenallons. Però estic convençut que si anem per la part d'alt, per la còmoda, pararem així. Ells venen per així. Bueno, acabem d'eixir del riu, hem remuntat ahí per una indicació que hi havia, a dretes, i estem ara caminant així per una galeria plena de fang. Aparentment per dalt del riu, que així hi ha una bona badina. I ara anem seguint buscant l'R3. Bueno, el pas de la tirolina. Aparta un poquito, aparta. Bueno, tampoco pasa nada, este compromiso. Dale, que la mano para adelante, cuidado. Pues una que se ha remojado. Qué bonito es el amor, más que nunca en la ponata. Después del RS3 hay que caminar prou, unos 20 minutos, hasta lo que es el primer poc que anem a trobar-se. La part aquàtica, evidentment, tot tipus de balisació se perd, de les crescudes, a la part del riu. La veritat és que quan t'aplegue en carga, té que ser això, una pesadilla. I així està el que és l'aproximació del pou. Este que és el pou de 10 o de 5? És un pou, un P3 i un P4, crec. No sé si han vist trepellets, però ja sabeu més senyals. Un altre pou de 3, res, molt xicotet. Vinc a caminar per el riu. Moment d'entrevista. Sandra, ¿qué te está pareciendo hasta ahora? Bonita, larga. Ya está. Seguimos con los pozos en els xicotets. R3, R4, ara un pas per baix de blocs. I tenim que estar a punt de plegar el P10. Així estem en el pas que marca en un tall, que hi ha 200 metres de caminata, fins als passamans que duen al P20, caminant prou així. Així estem ja en el pas entre bloques, el que marca la ressenya a la izquierda. Venim per ahí per la galeria esta, després passa també un xicotet pas entre blocs per baix, i ja per així baixem. Ojo en este pas perquè és prou exposat i tens un poquet ahí des de 12 metres. Nosaltres seguim cap allà, en direcció el que és el passamans, que ens dona accés al P20. Sí, així estem en el P20. Què vols? Un mosquetó, tio? Sí. Muntant en la capçalera. Hi ha un prou folló de cordes velles que hem pogut arreglar, tallar i anem a dur-se de la cova, clar. I anem per acá baix. És una tiradeta de 20 metres i ja ens arrima prou a la base del P23. I així estem en el P20, que una corda de 32 en doble arriba, a tindrà un poc més de 20. A punt de despedir-se ja del riu Covata, perquè en si estem en la base del P23, de l'escala 23, que remuntarem la corda, i ahí se trobem en el riu Ponata, o sigui, passem del riu Covata al Ponata. Ahí està David, que queda per ahí.
Bueno, estem així en la base del 23. Aquí tenim que pujar i ficar-se una paleta per a llevar-se el neoprè, ficar-se ja forro polar i monocordura i seguir gravant. Estem fent una piqueta que s'han trobat així en un parell de persones que no tenim clar què estan fent. No saben què estan fent encara. Estan fent una fogata igual. La gent està molt zumba. T'estire. Assistent d'allà de l'escala de 25, la galera seguís cap a ella, s'estan pujant les xiques. Bueno, ya estem en la galería del río Ponata, dirección a la zona del comedor. Són les 4 i 18 minuts. Se va a fer una travesía llarga. Así, después de fer l'escala, després unes galeries i enseguida plegues a les primeres marmites. Si eres prou habilidós, de moment no te banyes massa. Si estem en direcció a la playa, ya lo que es el río Ponata. Así se lleva ya el neoprè, ja hem tener forro per l'aigua hasta els genolls com a molt de moment. Està bé així, és una bona referència en la base del P23 canviar-se, si no només aigua el sistema, clar. Però bueno, sí galeries d'una altura ja considerable i tamany còmode per a caminar. Bien, David, ¿todo bien? Sí. Pues deduïm que estem en la platja perquè s'han acabat les marmites i bueno, més que eren el fang, però deduïm que estem en la platja. I aquí dic que esta travessia, la informació que té és un breu descriptiu, però molt breu, en una topografia que és més un croquis que una topografia. No té escala, no té rumbo i vas un poc pues, orientant-te en les xicotetes indicacions que hi ha. Està molt ben indicat, això sí, passa que s'està fent llarga de moment, no tinc escala, vas un poc perdut en les distàncies. Però bé, anem tirant. Estem un poquet que no sé on estem. Algunos opinan Indianápolis, otros creemos que no hemos llegado ni a la trifurcación y lo único que sé... ¿Qué significa una flecha y una redonda calzada? que tenemos dudas sustanciales de per qué estem así. Hay un refrigerante ahí al fondo. Bueno, ya parece que esté claro, estem en la plegant de la trifurcació, el que estàvem era el caos de blocs, o sigui, tenim feina per davant i estem en les 6 menys 20. A ver, espera. Sí.
Ara, arreu, així, arreu, que així guanyen temps. Disponibilitats en les botes. Celio Barracos. Que així tenim la putxa a l'esquerra, que és la que ens condueix al P3, P4, per acabar la tercera fulla de la topo. Lo que és el pas este del riu és un pas molt còmode i espectacular. Así pujant el desvío a la esquerra y una grieta que acompaña todo el rato de bloque de 12 metros que en l'espai, que esta parte és delicada. Por si no se puga, o peatge a la dreta i avant poquet a poquet. Hi ha reflectants que t'indiquen clarament el camí, encara que n'hi ha molt dubtes. Bueno, si hem baixat els pouets, n'hi ha un pou, un xicot de passamans i un altre pou. I tornem a baixar al riu. Anem ara contra riu, aigües dalt. I tenim que veure el laminador segons topografia. Esta és Sandra. Bonicos ja. Estem intentant el laminador, después de baixar els pouets. I així estem en el lío. Avançant poquet a poquet. Sí, que porta por aquí. La zona de la alcantarilla, vaya tela. Así se enganchen hasta les idees en les pedres. Les poques idees que tenen ja. A passar així, Mira. tot el mort de la saca. Hacen cuchillos, El paso de la alcantarilla. Ahora es como cuando un buen colega le agarré la saca. Preparéis un buen vídeo. Quita la saca que no se te ve. Ah, vale. Vaya tela. Cójala, va, tú soletes. Ahora, va. Ah, tú va. Nada, aquí echándonos un café. La pucheta de 4 metros. Vienen ya a los pasamanos atléticos. ¡Viva Atlético! ¡Opa! ¡Opa! Uy, menos quart. El de antes también le había hecho falta uno, Sí. ¿no? Pensem que estem en els passamans atlètics. Després de lo que és la putxeta esta de 4. Está David. Del Athletic. David, ¿impresiones de momento? Opa Athletic. De los huevos. I seguim balisats. Bueno, això ja va seguir més pasamanos atlético. Baixa, puja i se clava per acá al fondo. Ara veurem ahí. Què fem ahí? A passar. En busca de la gran sala. Mare meua! Ara sí que són atlètics, ara. El passeig de darrere és d'estos de col·leccionista. Mare Déu. Com un pèndol però amb molt poqueta corda. Però bé, com vas anar? Hi ha moltíssima corda així. Hem de passar molt evitant. Està clar la grieta que tenim ahí. El meandro que té que tindre un grapat de metros. Sí. Ara ja estem així en la gran sala, després de lo que és la zona esta dels passamans. Remuntar la sala, anar a fer un xicot de descans i ara seguirem per així. Baixant cap a baix, una altra volta al riu. I ja tenim les 8:45. I una altra volta estem en el riu. Hem tornat a baixar. Puig és la sala eixa de bloc gran i la baixes i tornes a baixar el riu. Ara sí que ja reflectant, s'ha de per un bon trosset fins que trobem la E3. Anem avançant, seguim avançant. Així estem en la E3. He posat un xicot de passamans que ja va per damunt del
del meandro i ara anem a entrar en la part esta, en la part del meandro un poc més estreta, i en principi quan passem esta part ja anirem cap a la part fòssil. Anem passamans de subida posa i cap a la part fòssil. Meandro voy, meandro vengo. A ver si te ves. Vaya tela. Pascualín no ens hem ficat. Sí, David. Así ve el colega. No que le agrada ficarse en bolins. Este no té fin. Bueno, ya me he ido del río, del meandro. Una cordadetes que pucha. Ahí está David. Acaban de puchar. Y después tiene una trapera así que es el pasamanos ascendente. Que parece que hemos dugo allá la parte fósil de la cova. Ahí está Sandra. Sí. Es tira cap a dalt. Per fòssil. A veure si de veres ja reenvitjat una vegada. I estem en les 10 menys quart. Així ja caminant per la galeria fòssil. A veure, el que ens dura l'alegria de l'amplitud i la comoditat de la sala. De la Paulova, aneu a buscar la Paulova. Que és la galeria final, meandreig, i a plena poc d'eixida. Però això mínim serà una horeta més o menys. Dale. Un poquito, venga. A calentar, va. Pobre saca, madre mía. Pobre saca. No. Pobre saca, madre mía, pobre saca. I seguim avançant. Esta serà la galeria Paulova. Bueno, pot ser, segurament. Mucho paisete, muy justos, que te incluso. Fíjate que me va a pasar. Vaya. Anem amunt. Ara passamans d'acer, en alguns trams hi ha passamans, tenim que ficar-los en corda, perquè són trams realment posats. I ja si seguim avançant per dalt del meandro, a veure lo llarg que és este meandro. Que potser que siga la sala esta Paulona, com se diga. La galeria, millor dit. El paso de Paulova. Té que ser este. Meandro desfondat en passamans per dalt. I hi ha molts trams que ens toca posar corda perquè no hi ha, és un poquet delicat. Segons ressenya, des de l'inici del pas de Paulova hasta el primer pou d'eixida són 300 metres. O sigui, tenim que estar ahí. Tenim que estar ahí. Estem ja cansats. Són les 11 de la nit. Dugan ja de travessia des de les 10, dugan 3 hores de travessia. Y Sandra la está disfrutando, ¿a que sí? ¿Te está gustando la travesía? ¿Te está gustando la travesía? Y seguim en el meandro. Ara ja han desaparegut els passamans. Ja pràcticament podem anar quasi per baix, el que passa és que és molt estret. I estem alternant. Baix, alt. No te queda massa per a bifurcació com els tiras pous. Seguim per el meandro. Ja a peu del meandro, ja si tenim la bifurcació clara a l'esquerra, que marca la ressenya. Si seguim pacavant, anem aigües amunt, però nosaltres ja anem cap a l'eixida, que està així. Per a l'eixida de la travessia. Així ja estem en el pou d'eixida. Hi ha dos vies, una l'acabem de muntar per deixar-la en fixe, i l'altra que ve per dalt per el techo per els passamans. I així tenim la continuació dels pous. Vaig a tirar-lo per fora ja, que són les 12 i hem donat ja el toque de quedar les 12 i malament. De la clase de salida. El último regalito de la cueva. Este chito.
Este. Bueno, Douchi 35 granit. Ahí está. La puerta. Ja estem així. Anem a anar un poquet a poquet. Saca el tapón y tú te cargas botella, así se va hacia el vino ese de 90 pavos, que no. Lo abrirá, lo abrirá y todo. El peleólogo, si fuera fácil te María Padel. Igual te monta un toldo que te abre una Entre botella. nosotros saltos, rapeles y toboganes, atracciones Aquí van a abrir una indescriptibles trampilla en la que... y emocionantes, ¿Cuándo la harán? con sus barrancos De la que saldremos en el flujo. inaccesibles, con sus aproximaciones ¿Y yo? imposibles, ferrata de altas alturas, con sus puentes Está ahí la trampilla. tirolinas, la montaña con su hermosura es nuestra casa. Club Speleologic Valencia, nuestra suerte llegó al fin al entrelazar nuestras vidas con el gran mentor Formentín, un maestro, una forma de vida, abismos que se abren ante nosotros, son solo el principio de un todo que es descubierto y disfrutado solo por poco. Nuestro credo es la montaña, fieles a ella, de noche y de mañana, siempre con la mejor compañía, vino, torra y cerveza en cualquier día.